Vamos, nen! Va, bé, bé, tranquil. I s'ha portat un trípode d'anys per trobar un ballar. Ja. Venga! Vale! Oh! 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 Ui! Pique! Vale! Massa fort? No, tampoc. Ara, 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 ara. Tira, tira, la veu, tira, la veu, tira, la veu. Molt bé. Que bueno, que bueno. Quant és que és teu, eh? Ei, que el vols, bé, va. El Carlos. Molt bé. Carlos, ven, Carlos! Va, Carlos!